Benvingudes i benvinguts a un nou programa del Vull una resposta, 13a temporada. Avui prendrem el... I si prenem el pols a la llengua, ho fem amb en Gerard Forés. Benvingut, Gerard. Bona nit i gràcies, Jaume. Doncs parlarem d'això. Prendrem el pols a diferents aspectes de la llengua i, evidentment, hem de començar per el tema que hem tractat en aquest davantal, no? Aquest anar i venir de les faltes d'ortografia i que sembla que si no té cap importància això i és igual, mira, si fan faltes mentre s'entengui ja està bé, no? Sí, perquè de fet jo penso que la llengua té múltiples dimensions, com sabem, i no només la llengua, sinó el seu prestigi, i per tant té a veure amb l'ús, amb els espais d'ús, però també amb la correcció de l'ús, que això, per exemple, el Virgili sempre ho diu, no? El català desapareixerà perquè es tornarà una interllengua que es fusionarà amb el castellà. Jo no sé si serà ben bé així o serà per manca d'espais, però sí que és veritat que la incorrecció en termes lingüístics fa que la llengua es devaluï i, per tant, també el seu prestigi. No, i a més, si tu no poses, diguem-ne, no penalitzes faltes d'ortografia, doncs els mateixos estudiants poden pensar, bé, esclar, no té cap importància escriure bé, no? És una tendència humana, que té relació amb la condició humana, la de repenjar-se. I, per tant, si tu el llistó te'l poses en baix, tendiràs a anar encara més avall del llistó. Si el llistó la puges, potser els alumnes estaran una mica per sota del llistó, però intentaran fer l'esforç de pujar. Però si tu ja no hi ha a priori cap mena d'exigència, jo diria que estem tendint una miqueta a una societat low cost. I si tu dones valors low cost, els resultats són low cost. I, per tant, hem de canviar tot l'abordatge que fem a nivell educatiu, també a nivell social, però a nivell educatiu es podrien fer coses. Perquè una mica el que està passant a nivell educatiu en general, no només en la llengua, és aquesta baixada de llistó. Sí. I de fet, mira, l'altre dia va sortir la consellera dient que les proves diagnòstiques havien sortit baixes. Ja ho va avançar. Encara no tenim els resultats de les proves de quart, etc., però de competències bàsiques, però diu que han baixat. I cada any els professors et diuen que són d'un nivell més baix. Per tant, alguna cosa devem estar fent malament i, de fet, hi ha organismes internacionals i les proves de PISA que ho demostren. Per tant, és el moment, jo penso, de fer un gir copernicà en l'abordatge perquè abaixar el nivell no és d'esquerres. De vegades hi ha una part de l'esquerra que té certes ideorrees i es pensa que baixar el nivell és d'esquerres. No, el que és d'esquerres és donar-li a cadascú segons les seves necessitats i a partir d'aquí exigir-li al màxim. I llavors tens una dreta que també té les seves ideorrees. Vull dir que no és que vulgui criticar només l'esquerra, però hi hauria d'haver un consens de país en pujar el nivell. Aquesta expressió indiorrees està al TARPCAT o és... Ideorrea, això ho pots trobar als diccionaris. Sí, existeix, Jo em pensava que ara tu havies fet una mica com feia el Ramon Llull i havies... No. Existeix, I l'adjectiu ideoreic també el pots trobar. Molt bé. Doncs deixem una mica el tema aquest de la llengua a l'ensenyament, les faltes d'ortografia, etc. I anem a parlar una mica, anem a prendre el pols aquest a la llengua a les xarxes. Ara, últimament, crec que hi ha una mica una fornada una mica nova de joves que són a TikTok, són a Instagram i són en català. Sí. I tiren endavant, diguem-ne, no? I han sorgit, jo penso, bastant espontàniament en contra d'allò que se sol dir de el català és una llengua subvencionada i que respira artificialment, que, per cert, l'Institut Cervantes té subvencions de més de 1.000 milions d'euros anuals. Moltíssimes més, encara. Que ho diguin els que blanquegen aquestes subvencions de l'Institut Cervantes és bastant tragicòmic, no? Però sí, n'han sortit molts, amb molt d'èxit, i a més, ara és veritat que la Conselleria de Política Lingüística fa poc va donar unes subvencions que jo no estic en contra de les subvencions, perquè, de fet, jo no sóc liberal i, per tant, penso que l'administració ha de corregir els desequilibris, igual que l'escola ha de compensar els desequilibris lingüístics, d'origen, de classe, del que sigui, no? I va donar unes subvencions a diversos creadors per fer sostingudament un determinat tipus de productes i de la subvenció que rebien també per fer-ne publicitat a les xarxes, és a dir, per publicitar-se ells, aconseguir pujar en nombre de seguidors i, per tant, això és un cercle virtuós, i que les empreses es fixin en tu
i en un futur el sector privat doncs et doni diners, etc. No? Per tant, jo penso que ara ens hi estem posant des del sector privat, també amb el talent individual dels creadors, i des del sector públic s'està actuant. No sé, tenim una imatge, no sé si en coneixes algun d'aquesta imatge, potser. Sí. Jo perquè tinc mala vista, Veig els del mig, n'hi ha un que es dedica a la retransmissió d'esports, que és de Manresa, l'altre també té molts seguidors, aquesta noia d'origen xinès, que no recordo ara com es diu, i els altres dos no sé qui són. De fet, són 4 triats una mica a l'atzar de creadors, diguem-ne, d'espais a TikTok, Instagram o altres llocs. Fins fa poc el fet de fer contingut en català, diguem-ne, era pràcticament renunciar a la qüestió econòmica. És a dir, faig contingut en català de manera voluntària, etc., per la llengua, pel país, però no rebien cap compensació econòmica. Això està canviant una mica, també. Sí, de fet, ja hi ha youtubers que se'n diu, o influencers, deixem-ho més genèric, no només youtuber, perquè YouTube ja és un canal que està de capa caiguda, o, entre altres coses, perquè té un algoritme molt nefast per les llengües minoritzades. YouTube té un algoritme dolent per nosaltres, però en canvi TikTok té un algoritme bo, perquè TikTok va néixer a la Xina i hi ha molta gent de la Xina que no parla el xinès mandarí. I ells van dir, escolta, hem de respectar els dialectes per arribar a tothom, i per tant tenen un algoritme que beneficia les llengües no hegemòniques. Això és una qüestió de TikTok. Doncs sí, estan apareixent nous creadors i ara no recordo exactament què m'havies preguntat. No, deia això, que precisament aquesta gent que feia TikTok, que feia Instagram o que feia podcasts en català, moltes vegades era renunciar a cobrar diners. I ara tens tot un seguit de gent com la Croqueta de Xocolata, com el Berti, com el Cabra Fotuda, que és d'Alacant, de tocar de Benidorm, de la Vila Joiosa, que en viuen perfectament. No es poden comprar un Rolls Royce encara. Jo sempre dic que el dia que tu, fent contingut en català, et puguis comprar un Rolls Royce, el català estarà salvat. Però de totes maneres sí que hi ha gent que ja hi pot viure d'això. Sí, en pot viure i en pot viure bastant bé. Per tant, jo penso que una llengua ha de tenir valor econòmic. No només ha de tenir valor... En imatge, això és un podcast que es diu Gent de Merda, no sé si el coneixes. Sí. La Clàudia Rius, que és la germana de l'Arnau Rius, i ex-editora de Núvol, o ex-cap de redacció de Núvol, sí. Després també han aparegut coses com Creadors Televisió. Em sonen, sí, que Creadors Televisió és també un lloc, diguem-ne, per donar espais a tot això. També ha aparegut Des del sofà, que fan difusió, diguem-ne, de totes aquelles pel·lícules, sèries, etc., que estan doblades al català. Perquè, de fet, hem de prendre consciència, i això ho dic sempre sovint, que una llengua és un mercat, no és només un sentiment verdegarià i joc floralesc, que també, si ens ve de gust, i en una distància transoceànica hi ha un senyor amb un gatet, com l'inspector Gadget, no sé si te'n recordes, que hi havia un senyor allà caronant el gatet, que està mirant dades. I aquest senyor, les pel·lícules que ells, posa-li Prime Video, han doblat, va mirant si la comunitat catalanoparlant se les mira. Si no ens les mirem, arribarà un moment que diran, escolta'm, per molt que la llei de l'audiovisual espanyola digui el que vulgui, deixem de doblar pel·lícules perquè no hi ha un mercat. Si ens la mirem, dirà, ostres, aquí hi ha 30.000 persones que se l'han mirat aquesta pel·li doblada amb els nostres diners. Perquè, clar, la gràcia és que ara ho estan doblant, per la llei de l'audiovisual espanyol, amb els seus diners, no amb els diners de la Generalitat i del Francesc Xavier Vila, no? I llavors diran, vinga, se l'han mirat 30.000 persones, aquí hi ha un mercat, continuem doblant. Per tant, nosaltres hem de generar aquest cercle virtuós. Quina és la qüestió? Que com que els catalanoparlants són poc militants, a nivell lingüístic, els has de donar tot mastegat. I per això han nascut Goita, que fan ara, i Des del sofà, que allà indexen per gèneres i per tipus de plataforma. Per tant, tu pots posar allà Netflix i pel·lícula thriller. A veure què hi ha, no? Et surt indexat tot el que hi ha en català. També és veritat que la gent, quan posa una pel·lícula, podria mirar l'àudio, els diversos àudios que hi és. Però no tothom ho fa. I aquest és un dels nostres problemes, la insostenible lleugeresa de l'ésser catalanoparlant, que dic sempre. Per això han nascut aquestes iniciatives i les hem de donar a conèixer, o no? També hi ha el doblatge en català, no sé si et sona, un compte de Twitter que et va dient, ei, mira, que ara s'ha doblat aquesta pel·lícula. Sí, aquest és de Twitter, doblatge en català és de Twitter.
és de Twitter. A Instagram també té compte, però... La llei de l'audiovisual ha influït bastant. Sí, en aquest sentit ha influït. En aquest sentit ha anat bé i es compleix bastant bé, diria. Sí. Jo penso que s'ha notat molt el canvi. Abans de la llei de l'audiovisual potser hi havia 200 pel·lícules doblades en català, ara n'hi ha més de 2.000, i el que és bo és que les grans superproduccions que s'estrenen a les plataformes s'estan doblant actualment en català. Algunes més i altres menys, però de fet ara tens un ventall tan gran que jo em puc permetre el luxe de dir-li al meu fill: ei, tu tria la pel·lícula. Però clar, jo li imposo allà 20 en català. Jo li dono sensació de llibertat, però ja tinc prou per escollir, però, exacte. Però tu has fet una criba primer. Exacte. És a dir, jo li dono el terreny de joc i a partir d'aquí ell, que no se senti forçat i s'autodetermini. Però jo ara en tinc unes quantes per triar. Abans només en tenia una. Si no li agradava, tenia un problema. L'altra qüestió és que només tenim un canal infantil i juvenil en català analògic, que és el Super 3. Molts nanos el que diuen és: no m'agrada el Super 3. Bueno, puc triar Clan, puc triar Boeing, puc triar etc. Per tant, aquí és important el caràcter prescriptiu dels pares. Prescriptiu vol dir de dir: ei, no t'agrada el Super 3? Vinga, tenim alternatives. Per tant, per tenir una llengua minoritzada com la nostra exigeix proactivitat. Hi ha gent que et diu: és molt cansat ser català. Escolta'm, haguessis nascut a Lapònia, i si no hi has nascut, sempre t'hi pots traslladar. No hi ha problema. Molt bé. De fet, anem a veure un altre... Ara aquesta imatge que tenim precisament és d'aquest canal que parlàvem de doblatge en català. Això és la imatge de Twitter, penso que és, d'aquesta que es dedica també a posar aquestes pel·lícules que es fan, que estan doblades en català. Jo fins i tot faig una cosa que diràs: home, aquest ja és el súmmum, ja, no? Jo miro sempre perquè hi ha pel·lícules que no estan doblades, però sí que estan subtitulades. Sí. I ara diràs: doncs jo poso els subtítols en català. Jo també ho faig. Tu també ho fas. Clar que sí. Estem malalts una mica. Sí, no. Hi ha gent que diu: no, hem de preservar la qualitat original i tot ha de ser en subtítols. I els dic: ei, espera't, que els espanyols, ells doblen, i hi ha molta gent que no vol subtítols i que vol doblatge. Per tant, els nens volen doblatge, no volen fer un esforç extra. Ara, davant de l'absència de doblatge, escolta'm, els subtítols és una gran eina, una eina fàcil, que costa pocs diners, que fins i tot la pot fer un traductor amateur des de casa i oferir-ho a les plataformes, i per tant és una bona alternativa per la gent adulta madura, com tu i jo, per dir-ho així, gent d'edat provecta, doncs per poder mirar. N'hi ha força, de subtitulades. Sí. De subtitulades n'hi ha força. N'hi ha força, i també donen prestigi a la llengua. Clar, jo entenc que es passa el mateix. Si es veu que la gent no posa aquests subtítols en català, doncs per què fer-los, no? És exactament el mateix. I clar, la qüestió és que és interessant que existeixin comptes, perquè això sí que genera un costum. Perquè, fixa't, jo tinc alumnes a secundària que quan els hi poso una pel·li en català diuen: sona estrany. I jo penso: ostres, doncs com els hi hauria sonat el Vegeta de Bola de Drac fa 30 anys o 40 anys, dient cap de fava i tros de quòniam, no? Per tant, l'important és tornar a generar l'hàbit, perquè al final normalitzar és això. A ells els hi sona estrany perquè el català s'ha desnormalitzat a nivell audiovisual. Però un cop els hi poses la pel·lícula, els veus allà embadalits i ja no hi pensen en si és en català o no. Però el primer que et pregunten sempre quan els hi poses la pel·li és en català? Ostres, quin rotllo. No? Per tant, hem de generar aquest cercle virtuós en què el català torni a ser normal a nivell audiovisual. De fet, normal és que ho vas sentint quotidianament i de manera normal. Som com els gossos de Pavlov. És a dir, reaccionem als costums. Sí. Escolta, anem a un altre món, que és el món econòmic i el món de l'empresa. Aquí sí que tenim un problema, no? Sí. Aquí tenim un problema greu perquè, de fet, deu ser un desert l'ús del català en aquest món. En moltes empreses, no totes, sí que hi ha petits empresaris i grans empresaris, ja en coneixem alguns de distribució alimentària, que són responsables lingüísticament o que tenen el que se'n diu responsabilitat social corporativa, en moltes coses, generació d'energia, plaques solars, i això inclou la llengua, perquè la llengua també és un ecosistema. Però jo penso que hi ha organitzacions empresarials, no sé si cal dir noms, Pimec, etc.,
que no han fet prou feina a nivell intern, a nivell de pedagogia, pel que fa al respecte dels ciutadans i les dues llengües oficials. Jo no els demano que siguin independentistes ni que siguin hiperpatriotes. Els demano que facin discurs en favor de les dues llengües oficials. Això es pot fer de diverses maneres. Una, demanar-ho d'entrada o donar un termini de temps perquè els treballadors l'aprenguin. Si tu demanes, si és un requisit, els treballadors ho faran, perquè els treballadors el que volen és treballar i guanyar-se la vida. I si no, i això ho recull el Pacte per la Llengua, és dedicar alguna hora laboral a la setmana, una o dues o tres o les que convingui, que els treballadors vagin al Consorci a aprendre català o ho facin telemàticament o vingui algú del Consorci de l'empresa. Això es pot buscar la manera, però hem de donar valor a una bona atenció i més quan l'Estatut i la Constitució, per tant, reconeixen el català com la llengua pròpia de Catalunya. I del País Valencià i de les Illes, també reconeix. Tu has parlat de les formacions empresarials, la PIMEC, etc. I els sindicats fan prou feina? Jo penso que els sindicats... Ja sé que tu ets a la intersindical, però a banda de la intersindical, que sabem que ho té clar, el tema de l'UGT, comissions obreres... Jo diria, i no ho faig per rivalitat sindical, diria que és més una apel·lació cosmètica pel que fa a l'ús del català que no. Perquè el que no pot ser és que nosaltres haguem d'esperar a tenir un 10% de representativitat en un sector o en una empresa. Clar, 10% per la intersindical és molt, perquè venim de molt enrere. Venim de la inexistència d'un sindicalisme nacional de classe. És creat de nou. Clar, per poder influir en els convenis i demanar clàusules lingüístiques. Allà on nosaltres superem el 10% de representativitat, demanem que hi hagi clàusules lingüístiques. Pels treballadors, però nosaltres pensem que l'ús del català és un dret laboral, no només social, no només nacional, sinó un dret laboral dels treballadors emparat per la legislació vigent. Està emparat per la legislació vigent. Mira, deixa'm que t'expliqui una anècdota. Sí. Tenim un afiliat que treballa al port. Ell és castellanoparlant, però ell sempre fa ús del català, sempre, que per primera vegada en 30 anys que fa que treballa al port, l'altre dia li van exigir un altre treballador, no cal dir-ne l'origen, que li parlés en espanyol a la ràdio. I tot això està gravat, I es veu que l'empresa li va picar el costó, una empresa subcontractada del port, i ell s'ha assessorat tant a la intersindical com a Plataforma per la Llengua i hem trobat la legislació vigent que l'empara. I per tant ell el té, aquest dret, i ella ha respost just avui a l'empresa dient jo tinc aquests drets emparats i si no se li respecten, evidentment nosaltres ens mourem, com ens vam moure Veritas, quan Veritas, no sé si te'n recordes, fa un parell d'anys, va exigir a una treballadora que no fes ús del català a la feina de manera preventiva, sense que els clients es queixessin ni diguessin res. Per tant, això per nosaltres és clar i penso que el resta de sindicats, per molt que no siguin independentistes, només que siguin mínimament catalanistes, o mira, no et diré ni catalanistes, que siguin bilingüistes reals, això ho haurien de defensar. Si les dues llengües són oficials, doncs les dues llengües tenen els mateixos drets. Això, el bilingüisme, és una apel·lació retòrica que al final el que fa és emblanquir la substitució lingüística. I això és una hipocresia flagrant a nivell lingüístic, al meu parer. Anem a Veritas. Aquí van haver de rectificar. Van haver de rectificar, de fet la volien readmetre, és que ella, la treballadora, s'havia sentit ferida, òbviament, i ja no va voler entrar en una empresa que l'havia acomiadat per parlar català, però van haver de rectificar també en termes d'etiquetatge i de protocols interns d'atenció al català. Això ho han fet, i ho han fet en consonància amb Plataforma per la Llengua. Per tant, hi ha algú que està vetllant perquè el seu compromís públic, per no arribar als tribunals, es complís. Per tant, jo el que sempre dic és l'acció directa és l'únic camí. La defensa dels drets. Plataforma per la Llengua també va fer reserves en alguna gran empresa i havien reservat 30 taules i havien exigit que la carta fos en català. I havien fet 30 queixes del consumidor. Per tant, lluitant és com es guanyen els drets. Els drets no es guanyen només esperant que l'administració te'ls faci complir, i més quan és una administració com l'actual, poc procliu a lluitar per la llengua, i això, per tant, els drets es guanyen i es lluiten. Anem a veure un vídeo que tu mateix també el vas penjar, però que es va penjar a Twitter i tu mateix també el vas penjar en el seu moment. Mirarem, no el podem mirar tot perquè és molt llarg, però sí que mirarem uns minuts. Endavant. Fa 2 dies, dilluns 2 de juny de 2025, em vaig lesionar de l'espatlla jugant a futbol per la nit.
Immediatament vaig haver d'anar d'urgències perquè el dolor que sentia era molt gran i no parava d'incrementar-se. Vaig decidir anar a la clínica Diagonal d'Esplugues de Llobregat per proximitat i perquè allà tenen un servei d'urgències de traumatologia, cosa que en el meu cas doncs, era molt adient. Tot va anar bé fins que em crida la doctora. Tan bon punt jo començo a explicar-me, quan surten dues paraules de la meva boca i no acabo ni una sola frase, la doctora em talla i em diu que en català no, háblame en español o no te atiendo. I us asseguro que no exagero ni faig broma. Aquestes van ser les seves paraules literals. Se'm van gravar tan gravades a foc que després ho vaig haver d'escriure a la denúncia, evidentment. Com comprendreu, jo estic en una situació vulnerable en aquell moment. A mi em fa cada vegada més mal l'espatlla i jo vull que es solucioni. Per tant, faig un exercici de contenció de ràbia i li demano educadament, si us plau, que m'atengui un altre doctor. Resposta de la doctora. No hay nadie más. Estoy yo sola. Si quieres que te atienda, me tienes que hablar en español. Vale, jo, evidentment, no penso marxar d'allà fins que no em facin alguna cosa, perquè a mi m'està fent un mal de caldeu. Aleshores, què faig? M'assenyalo i dic aquí. Que, per cert, ella això ja ho sap, perquè, evidentment, a recepció abans jo he explicat què em passava, han fet un triatge i m'han adreçat a ella. Ella, intel·ligentment, si no hauria estat un escàndol total, no marxa. S'apropa a mi, em toca, em fa uns moviments, no intercanviem cap paraula en aquesta interacció i em diu, ves a la sala 2, m'ho invento, a que et faci una radiografia. La radiografia tot bé, el noi que m'atén molt bé, torno a la sala, ve la infermera, amb ella també molt bé, de fet li explico tot el que no li he explicat a l'altra doctora, em punxa nolotil, em dona un diazepam, i després torna la doctora, em lliura el diagnòstic i em diu, aquí està todo. Fin. Abans de continuar, un petit parèntesis, no és l'objecte del vídeo. Bé, no ho passem tot perquè és més llarg, ell continua explicant, però bé, el fet està molt clar, no? Sí, de fet, mira, just ahir era a casa, de vegades els diumenges m'agafa per treballar, i se'm va acudir fer-li un petit homenatge a l'Ngugi wa Thiong'o, no sé si et sona, que és un lingüista africà de Kènia que es va morir fa poc, que va escriure el llibre Descolonitzar la ment. Descolonitzar la ment. I se'm va acudir de fer un article, que el tinc mig embastat, que es diu Interseccionalitzar la dignitat. Ens hem pensat que la dignitat només tenia a veure amb qüestions materials, amb qüestions, jo què sé, d'identitat de gènere, i ens hem oblidat molt de la qüestió dels drets lingüístics. I jo penso que hem de posar al mateix nivell el que és una agressió lingüística que una agressió per motius de sexe, origen, raça, religió, etc. I això no ho hem tingut clar perquè nosaltres tenim un problema, els catalanoparlants, que es diu autoodi. Però això que li ha passat a aquest noi és, per mi, tan absolutament greu com dir-li a la Rosa Parks tu no seuràs aquí perquè ets negre. Dir-li a algú no et penso atendre perquè parles en català, com a fet concret, és tan absolutament greu. Evidentment, la nostra situació no és la dels negres a Alabama als anys 50, ja ho sabem. Ja ho sabem, no et pot venir en principi un policia i clavar-te un tret com els hi feien els negres a Alabama. Però el fet concret és igual. I, per tant, si nosaltres no reaccionem amb la dignitat d'aquest noi, que ha fet una queixa i pensa dur-la fins al final, ja ha fet més d'un vídeo, a part d'aquest, n'ha fet un parell més, si no reaccionem així, el que estem és enviant el missatge als agressors, perquè són agressors lingüístics, i que ho fan volent i amb mala fe, que ens poden violentar i violar lingüísticament sempre que vulguin. I, per tant, en això hem de ser molt clars, molt directes, però no només a nivell individual, jo penso, sinó a nivell col·lectiu. Jo sempre dic que una nació és un conjunt de persones amb una solidaritat comuna. I, per tant, quan un dels membres de la nació és agredit, la resta, no dic tots els 3 milions de persones, però algú ha de moure un dit per aquesta persona. Com van fer els negres a Alabama als anys 50 amb la Rosa Parks, que van renunciar a anar a la companyia d'autobusos, se'n van anar a la feina en comptes d'anar a autobús en bicicleta o a peu, mitja hora més o 2 hores més al llarg del dia, i la companyia d'autobusos va tancar. Per tant, però aquí no ho fem, això. Clar, aquí no ho fem. Per tant, jo de vegades dic, som una nació o diem retòricament que som una nació? En què quedem? Perquè una nació sempre té llaços interns forts, sempre. De fet, aquesta seria una mica l'actitud que hauríem de prendre en general quan hi ha una agressió, sobretot quan és una agressió lingüística. Molt diferent quan hi ha persones que potser no t'entenen, perquè
perquè estan de passada. Jo me'n vaig trobar un l'altre dia que li vaig començar a parlar i em va dir, és que jo soy de Euskadi i soy de paso, no? Un passavolant, que se'n diu, no? Una cosa és un passavolant o un turista, que cada cop en tindrem més, ja has vist això de l'ampliació de l'aeroport del Prat, i una altra és una persona, no només que resideix aquí, és que està exercint un càrrec públic o una funció pública. D'atenció al públic. Per tant, això encara té més gravetat, no només pel que fa a la persona, sinó pel protocol d'empresa. És important, el protocol d'empresa. En aquest cas és un centre hospitalari concertat, si no m'equivoco. No sé si és absolutament privat, però jo diria que és concertat. De fet, va sortir l'altre dia, no sé si te'n recordes, la consellera de Sanitat dient mai hem controlat ni hi ha hagut clàusules lingüístiques a la sanitat concertada. Dius, carai, és a dir, esteu donant milionades... Esteu donant diners... El mateix passa a les escoles, ja ho saps. Per tant, aquí hi ha una correlació, Escoles concertades, tu en tens a Sant Cugat algunes que porten 20 i 30 anys fent la major part de classes en castellà i reben milionades anuals. Milionades vull dir milions d'euros. No centenars de milers, ni desenes de milers. No, milions. Per tant, aquí hi ha hagut una administració que no s'ha cregut l'autogovern. Podem parlar de la d'ara, però el problema és que les anteriors han fet el mateix o pitjor. De creure l'autogovern. Sí, és evident. Anem a un altre aspecte, que és el de... Aquest, de fet, és una empresa, perquè aquesta que hem vist és una clínica, com dius tu, concertada, però de fet és una empresa, però anem a una empresa més directa. Anem a veure també uns minutets d'un vídeo que també és més llarg, però que veurem al principi. He de decir que si tú pones un anuncio de La Sirena en catalán, pues seguramente a alguien le chirríe y diga, pues a tomar por culo. Supremacisme lingüístic segons José Elías. El top 5 tòpics de la catalanofòbia. Però qui és José Elías? Doncs és la 74a persona més rica d'Espanya, amb una fortuna estimada d'uns 500 milions d'euros. És el propietari de l'empresa energètica Audax i dels supermercats La Sirena, entre d'altres. A més, té un podcast sobre emprenedoria en què el seu company fa preguntes com aquesta. Las redes sociales las tenéis en catalán. Muchos vídeos de los que he visto son en catalán. ¿Qué opináis de esto? Què diu José Elías sobre això? Insereix al català connotacions polítiques i conflictives, mentre que presenta el castellà com a neutre i positiu. Estás muy polarizado políticamente. O sea, si los haces en castellano, no estás polarizado. Si los haces en catalán, puede ser dos cosas. O que no sepas hablar castellano, que no es tu caso, o que realmente quieras hacerlos en catalán por algún motivo. Elías expressa una dicotomia fal·laç entre assolir l'èxit empresarial i l'ús del català. Yo te doy mi visión. O sea, tienes que ver si eres más político o más empresario. O sea, hacer vídeos en catalán te da un nicho y hacerlos en castellano no te da ningún nicho. Un vídeo en catalán en una plataforma que te ve todo el mundo te cierra puertas. Assegura, basant-se en percepcions, que el català tanca portes, mentre que el castellà, una llengua que desconeixen el 93% de ciutadans del planeta, les obre. Yo, en una plataforma como Instagram, creo que hablar catalán resta más que suma. Pero porque hay mucha gente que te ve en otras partes y no les va a apetecer, aunque te respeten, no les va a apetecer leer los subtítulos. Hay que pensar que tu mercado no es Catalunya, tu mercado es el mundo, macho. Elías fa valer el seu supremacisme lingüístic, segurament de manera involuntària, qüestionant l'ús del català a les xarxes d'Il Figlio de Emiliano. Però, precisament, ha estat en aquesta llengua que ha aconseguit viralitzar-se arreu del món. I, com a prova, el que passa a continuació. ¿Habéis analizado la gente donde os sigue? La ciudad que más nos ve es Santiago de Chile. ¿Y la segunda? Madrid, primera Barcelona. Hostia, Madrid. Qué bueno. Sabadell, O sea, la primera Barcelona, ¿con qué porcentaje? 10%. ¿La segunda? Madrid, 3,2. Y Chile, 3,1. O sea, hay mucha gente en Madrid estudiando catalán. se desprende de este análisis, hay mucha gente en Madrid estudiando catalán. Qué heavy, tío. No sé, bueno, oye, está bien. Evidentment, les percepcions de José Elías... Bé, i segueix, la cosa segueix, però aquí tenim un exemple claríssim, perquè La Sirena, de fet, fins que no la compra aquest senyor, etiqueta en català i fa anuncis en català.
I llavors, al moment que aquest... I li va bé, la Sirena li va bé com a empresa. I de sobte, aquest senyor la compra i pum, canvia tot radicalment. Sí, perquè les empreses, és a dir, els propietaris, tenen política lingüística. El que passa és que la política lingüística pot ser respectuosa amb l'entorn o pot ser tòxica. I jo diria que la d'aquest senyor és tirana tòxica. Té molts prejudicis, ja ho hem vist. De fet, Einstein té una frase que a mi m'encanta que diu: és més fàcil desintegrar un àtom que desintegrar un prejudici. I aquest senyor està de prejudicis, bueno, està plagat. És a dir, té la ment podrida de prejudicis, no? Fixa't que diu, a lo mejor a alguien, a alguna persona, una, dues, li sap greu sentir el català, que el català no solli les orelles auditives, les percepcions auditives d'una persona. Clar, això és supremacisme pur, i més quan tu tens una fortuna de 500 milions d'euros i si algú li molesta, què en perds? 10, 15, 100 la setmana, en pots guanyar molts més. Per tant, evidentment, el seu discurs és supremacista. No, és que es veu totalment... Intenta dissimular-ho d'una manera o altra, però el que traspua és, evidentment... En frases d'aquest estil, com parlar català és polititzar, parlar castellà no, parlar castellà és neutre. Exacte. És a dir, és una mica... El català s'imposa, el castellà no s'ha imposat. És allò, la llengua dels éssers de llum, que ha arribat a un 7% de parlants, com deien aquí, de tot el planeta, és a dir, a Sud-amèrica, evidentment, por libre albedrío de sus habitantes. Ja ho deia aquell senyor, jamás s'impuso. Mai es va imposar. I aquí, a Catalunya, evidentment, a la meva àvia no li van dir a Lleida no me ladres, perra catalana. Això no és imposició. Això és lliure albir i estima per una llengua que no és colonitzadora, en absolut. Llavors, davant d'això, davant d'una empresa com aquesta que hem vist i així, doncs què podem fer els consumidors? Un consumidor, poca cosa. Poca cosa, però pot fer alguna cosa. Un consumidor pot fer alguna cosa. Però 100 consumidors ja fan canviar el balanç de resultats. I al final els empresaris el que sempre miren és el balanç econòmic, el balanç comptable, la facturació. Per tant, què podem fer nosaltres? Campanyes negatives en contra de la Sirena. Les empreses són molt sensibles a les campanyes negatives. Fixa que ell diu, hacerlo en catalán resta más que suma. Escolta'm, per què no fas un compte en castellà que qui vulgui pugui triar i un compte en català i que qui vulgui pugui triar, que és el que ha acabat fent Cacaulat davant de les pressions de la ciutadania. Doncs deixa triar, suma, no? No havíem quedat que dues llengües sumen, que el bilingüisme sumen. Si el bilingüisme fos tan meravellós, tothom que no parla català l'aprendria. El problema és que volen que practiquin el bilingüisme els que parlen català, però els castellanoparlants no, perquè puguin ser monolingües. Per tant, el seu discurs no s'aguanta per enlloc. Però, de fet, els consumidors en general continuem comprant a la Sirena, continuem anant al Mercadona, per exemple, o continuem anant amb altres empreses que realment són contràries o al país o a la llengua. L'altre dia, Mercadona, a Oliva, a la Safor, va acomiadar una treballadora de Pego. No hem d'oblidar que Oliva i Pego són a les comarques centrals, Marina Alta i Safor. No estem parlant d'Alacant ciutat. És a dir, són comarques amb més d'un 50% de catalanoparlants habituals. El que passa és que, clar, com que allà hi ha madrilenys que hi van estiuejar, doncs la van acomiadar per fer ús del català sense que ningú s'hagués queixat. Per tant, preventivament, perquè havien vist que parlava català l'encarregat. Per tant, estem parlant ja d'empreses no que tenen una política lingüística en contra del català, sinó que tenen gent a dins que té una política lingüística en contra del català. Perquè a mi m'ha dit gent, per exemple, de Nules és a la plana baixa, que allà totes les treballadores parlen en català. Per tant, s'ha de vigilar qui es contracta. De vegades no és tota l'empresa que està en contra del català, sinó gent concreta dins de l'empresa. Però si es coneixen aquests casos i l'empresa no hi fa res, aleshores sí que podem dir que l'empresa està en contra del català. És com la clínica Diagonal. Potser va ser una mala actitud d'aquesta metgessa. D'una persona en concret. Exacte. A mi m'interessa saber, un cop ha passat això, què farà l'empresa i quins protocols establirà, perquè no es repeteixi, i dos, quin expedient intern, sancionador o no, tindrà amb la metgessa en qüestió. De fet, tu que coneixes molt el País Valencià, això al País Valencià deu ser molt pitjor encara. És tònic habitual a tot arreu. De fet, com que no hi ha ni requisit lingüístic, i no hi ha estat mai,
a la sanitat o a l'administració pública. Per tant, el català o valencià és un mèrit extra, doncs les agressions lingüístiques van que volen. Però, de fet, ja han ensenyat a molts catalanoparlants davant d'un desconegut... Bé, clar, l'efecte resultant és aquest. Davant d'un desconegut i per no tenir conflicte, parle en castellà. Per tant, ja no faig ni l'esforç de parlar... Evito el problema que sé que pot passar. Evito el problema, evito el conflicte i, de fet, com que a mi em van pagar a l'escola per parlar català i jo vull el millor pel meu fill, li evitaré futurs problemes, li parlo en castellà, que, com deia l'Elias, és la llengua normal i no polititzada. Per tant, tot això acaba portant, de manera inconscient, a la substitució lingüística. I, per tant, hem de vestir un discurs fort i empoderador perquè la gent vegi la injustícia d'aquesta situació. Per tant, perquè no la normalitzi. Perquè si no vestim un discurs sobre aquesta injustícia, al final la nostra gent acabarà practicant i normalitzant la substitució lingüística. En aquest cas, empreses privades, les administracions poden fer alguna cosa. Una empresa privada difícilment poden fer res, no? L'administració pública sí que es podria fer molt. Empreses privades, la llei 1/98, el que diu és que hi hauria d'haver, en les empreses grosses, disponibilitat lingüística. Que vol dir que un treballador, com a mínim, hauria de ser capaç d'atendre, no entendre, atendre en català. La qüestió és que, com que els ciutadans no coneixen els seus drets, aquest és el problema. Si tu no coneixes els teus drets, no pots demanar exercir-los. Jo sé que hi ha molts ciutadans que no s'han llegit la llei 1/98 de política lingüística i l'administració no n'ha fet campanyes. Per tant, d'aquí plora la criatura. Si el sector públic no diu que al sector privat tens alguns drets, els ciutadans no intentaran exercir-los i, per tant, acabaràs normalitzant l'incompliment dels drets que tu tens reconeguts. Per tant, sí, però tu tens dret a ser atès en català, que com a mínim a l'empresa, no sé si és de més de 10 treballadors o de 20, hi hagi una persona que et pugui atendre en català. No només entendre, atendre. Que parli català. Que parli català, sí. De fet, amb el tema aquest de... Ara se me n'ha anat del cap. El que et volia dir se me n'acaba d'anar del cap. Però en algun lloc, tu en algun lloc has dit que el català no necessita només parlants, sinó que necessita valents. Clar. És una mica en aquesta línia. Sí, de fet, i necessita poder. És a dir, el que necessita... Ara estem parlant de poder com a consumidors o poder com a empresaris. Quants empresaris no coneixes que fan voleiar l'estelada i que després no demanen el català als seus treballadors? Per tant, el català el que necessita és ser menys una riquesa, perquè les riqueses són prescindibles, i ser un espai segur. Un espai segur vol dir una zona de confort pel ciutadà i de poder per part de la persona que genera l'espai segur. I, per tant, hem de deixar de veure el català com una cosa que ens agermana, que té a veure amb els sentiments, que ens serveix per fer abraçades. En alguns espais concrets està bé, això. En alguns espais concrets està bé, perquè és el que tenim, però en general hem d'agafar la mentalitat de dir el català és un dret i, per tant, si s'ha d'imposar, hem de perdre la por a la paraula imposar. Perquè, de fet, nosaltres, si volem un estat, els que som independentistes, hi ha catalanoparlants que no en són d'independentistes, no ho oblidem, i hi ha castellanoparlants que sí. Si volem un estat és perquè el català sigui, entre altres coses, una llengua normal. I això es farà a través de normatives, que això és el que fa l'estat espanyol. Cada any fa 500 normatives que imposen el castellà. Hem de perdre la por de dir que nosaltres volem un estat perquè hi hagi normatives que imposin l'ús del català en molts àmbits. I, per tant, que el facin normal. Un cop s'hagi imposat molt el català, per dir-ho així, ja serà normal. Ningú ja ho viurà com una imposició. Però al principi sí, hi haurà friccions. Per tant, hem de perdre la por, el conflicte i el llenguatge políticament correcte. L'hem de perdre. Perquè, escolta'm, les independències no es fan amb correcció política. No sé en quin món ens hem posat això al cap, però jo no he vist cap independència que es faci amb correcció política. I els drets moltes vegades s'han d'imposar. Exacte. I s'han d'exercir. I s'exerceixen de vegades assumint el conflicte i no dient, ai, no, perdona, jo ara ja t'ho dic en una altra llengua. No. Ara m'ha vingut al cap que et volia preguntar, perquè estàvem parlant, en aquest cas concret, de la sirena, etc. i l'etiquetatge, perquè la llei de... La llei del Codi de Consum del 2009, si no m'equivoco, diu que les empreses amb seu a Catalunya han d'etiquetar en català. Però jo, pel que puc parlar amb gent de Plataforma per la Llengua, etc.,
es veu que en realitat a nivell europeu això t'ho podrien tombar, ja saps que... Per tant, necessitem que el català sigui llengua oficial a Europa. Quan diuen, i això de què serveix el català llengua oficial? Llavors tu podries obligar no només a les empreses radicades a Catalunya, sinó també al Mercadona a etiquetar en català. El català és una llengua oficial a Europa, per tant, tu pots etiquetar en castellà, en portuguès, que ara ho fan, perquè s'han introduït a Portugal, i també en català, perquè el català és llengua oficial a Europa. Per tant, el català oficial a Europa, entre altres coses, serviria per això. També perquè tingués presència la intel·ligència artificial, etc. Però això. Per tant, el Codi de Consum s'incompleix. Què està fent el Departament de Política Lingüística? Anar a parlar amb les empreses, informar-los, i hi ha empreses, per exemple, el tèxtil, de tant en tant surt, mira, han introduït aquí, petit, al darrere, 100% cotó. Però clar, nosaltres necessitem anar molt més enllà. És un petit avenç, no et dic que no, però necessitem anar molt més enllà d'això. De fet, amb això que deies d'Europa, l'altre dia en un acte hi havia una persona que deia, bueno, això de el català sigui oficial a Europa, això no serveix per res, per què ho volem? Sí, sí que serveix, és Serveix per molt, serveix per molt. Clar, serveix per molt, i de fet, el que no canvia és automàticament la llengua en què tu t'adreces a la fleca. No, clar. Tu necessites fer una feina mental. Tu el que no pots voler és que pel català oficial a Europa ja taumatúrgicament i màgicament el català es normalitzi. Però és allò com quan diuen, tu què vols? Sanitat o català? No, jo vull totes dues coses, són complementàries, no? Per tant, jo vull català oficial a Europa i vull que m'atenguin en català a la fleca. Però en l'estat legal del català actual dins de l'estat espanyol, doncs necessitem ser proactius. I això no ens ho traurà ningú. Per tant, haver de lluitar per veure reconeguts els nostres drets no ens ho traurà ningú. El que passa és que ens hem acostumat a externalitzar la defensa d'allò que estimem. Ja ens ho farà la Generalitat, ja ens ho farà Europa, ja ens ho farà... No funciona així. El món globalitzat, que és una selva, una jungla total en què els depredadors grans es volen menjar els petits, les regles del joc no funcionen així. I per tant, la gent és molt comodona i vol que li donin tot fet. Doncs, escolta'm, vés-te'n als Estats Units. Perquè en aquest cas l'administració catalana també té els seus límits, perquè té el ser, evidentment, un apèndix de l'administració espanyola, doncs té els límits de la legislació espanyola i, per tant, no pot fer el que vulgui, tampoc. És que de vegades ens diem mentides, perquè hi havia gent que es pensava que els Mossos d'Esquadra, que són una policia autonòmica espanyola, eren l'exèrcit d'alliberament nacional català. Exacte. I jo de vegades ho dic als meus companys. Nosaltres estem a favor de l'escola pública. Esclar que sí, que és la pagada entre tots i volem exercir els nostres drets. Però no oblidem que mentre siguem dins de l'estat espanyol, escola pública vol dir escola espanyola, Clar. Som dins l'estat espanyol. Clar. Per això els bascos no integren les icastoles dins de l'escola pública, perquè estan fora de les urpes de l'estat espanyol. Per tant, sí que poden fer, en el cas de les icastoles, que són cooperatives, si no m'equivoco, poden fer el que volen allà. Sí, una mica sí. Evidentment. Tenen finançament públic, hi ha un cert control, haurien de complir certes normes, però al final el que passa en llocs privats, el que passa a Las Vegas, queda a Las Vegas. Per tant, el que passa en llocs privats queda a llocs privats i està molt més controlat el sector públic. Abans em parlava de les escoles concertades de Sant Cugat o de la zona alta de Barcelona. El control és zero. I jo ho sé perquè jo hi he anat per qüestions sindicals i jo he vist reunions i professors que només parlaven en castellà. I eren escoles no privades, concertades. Anem acabant ja, però sé que te'n vas al País Valencià ara uns dies. Sí. I què vas a fer allà? Doncs mira, és el meu país. Jo sempre dic que si tu dius, ostres, m'estimo molt el meu país i no saps que Crevillent és el Baix Vinalopó i a tocar d'Elx, doncs aleshores potser Josep Pla, que era un franquista de pro, que deia que el meu país és on dic bon dia i em responen bon dia, potser és més catalanista que tu, jo què sé. No dic tu, dic en general. Per tant, nosaltres hem de conèixer el nostre país. I com que jo fa molts anys que m'he casat i he tingut fills i tal, fa molts anys que no baixo a recórrer, perquè les coses aprens a estimar-les recorrent-les i xafant-les i tal, doncs mira, ara aquest final de mes m'aniré al País Valencià a retrobar-me amb una part del meu país. Doncs quan tornis, quan tornem nosaltres, que ja aviat no acabarem i no tornarem fins al setembre, doncs vindràs i ja ens explicaràs coses del País Valencià. Encantat de venir-hi. Moltes gràcies, Gerard, que et vagi molt bé el viatge. I precisament tu has parlat de Josep Pla. Doncs bé, la frase de la setmana és del periodista i escriptor Josep Pla, però és una frase molt eloqüent. Espanya és un embassament de merda. Això ho va dir Josep Pla. Tornem la setmana que ve
permetre una injustícia significa obrir el camí a totes les que la segueixen. Que tingueu una bona setmana i, com sempre, molt bona feina.